una nova edició de la taula cívica amb aquesta tornada de les vacances. Vam passar la festa major de Granollers hem passat uns dies i ara ja tornem a la normalitat i recuperem els programes que havíem deixat el mes de juliol. Comencem la nostra tala cívica d'aquesta temporada entrevistant la Dolors Taulats, la, coordinadora, la coordinadora de l'ANC a Granollers. Benvinguda, Dolors, gràcies Hola, per estar aquí. Molt bé. A dos, tres dies han de la diada de, de l'11 de setembre. Eh, ara parlarem de la diada, de l'organització i tot això, però aquest cap de setmana veu organitzar a Granollers una recollida massiva de signatures amb la campanya aquesta de un vot per sí. la independència. Sí, sí. Com ha anat? Doncs anat molt bé, tot molt tranquil, molt bé, molta alegria. Eren 97 persones ajudant, uh, s'han recollit uns 500 vots, vull dir que està molt bé també perquè ja... aquesta campanya s'acaba l'11 de setembre a les dues de la, de la tarda, vull dir que ja és l'última, gairebé l'última toncada d'aquella gent que no me n'havien recordat. Yeah. I, I bé, bé, ha vingut gent d'altres pobles a ajudar-nos, i, i d'Osona fins i tot, és a dir, pobles de la comarca que han vingut a ajudar-nos i d'Osona també va venir un equip i per això hem pogut muntar 18 taules, 18 taules. De, per demanar el vot aquest, designar un vot. En total a Granollers heu comptat ja quants vots porteu? No sabem ni els que portem a Granollers ni els que portem a la comarca. I quan ho sabrem això? Això es presentarà al Parlament de Catalunya el dia 15 de setembre. Per tant, suposo que llavors diran quants vots tenim en total a Catalunya. Però els vots emesos, diguéssim, els que heu ficat a les urnes durant tota aquesta campanya, els que s'han ficat aquí, on són? A Granollers o ja són a Barcelona? No, no, són tots a Barcelona. Ja. Bé, a part dels d'ahir, que, bueno, que s'ha de no fer tot, ha temps, tot un set de no? tràmits, són a Barcelona. Eh? Vull dir que hi ha el paper, les actes, tot es porta una vegada tot comptabilitzat i passat en uns programes, etc. es porta tot custodiat a Barcelona. És a dir, és una cadena de custòdia i els apoderats doncs, van passant d'apoderat en apoderat totes les actes aquestes, totes les instàncies aquestes, perquè no hi hagi cap I, cap acaba, i acaba el dia 11, dijous. I acaba el dia 11, sí. O sigui que el dijous sí. al matí encara trobarem sí. paradetes a, a Granollers i altres sí, pobles, suposo segurament també. A la Porxada hi haurà una paradeta per acabar de recollir els últims vots. Uh -huh. I el dia 10, que és la, dia, la, la vigila ah, sí. de la diada, es fa el pan tomàquet i sí. tot això, doncs també. També hi posareu taules. Sí, o sigui, sí, que aquestes, sí. Les... Bueno, clar, fins al dia 15 sí, teniu temps sí. de... Fins al dia 11, doncs mira el 10 i l'11 encara la gent tindrà temps de Sí, perquè de aquest any hi ha molts actes organitzats a Granollers per aquesta diada. Sí, sí. S'ha fet sí. Eh, aquest una any... cobertura especial, diguéssim, de... Sí, aquest any hi ha uh, l'homenatge al Casanova, sí. a l'Olivera, com sí. sempre, que és a dos quarts de... A dos quarts, a dos quarts, dos quarts de vuit. dos quarts de, quarts de vuit, any, em, eh? em sembla. A dos quarts de set, sí. A dos quarts de vuit. Mm que ho fa sempre esquerra sí. i després nosaltres, a un quart de nou, a un quart de nou, fem eh, la, la marxa de torxes, sí. la cremada del decret de Nova planta mm -hmm. i eh, un manifest molt visual del país que volem una vegada aconseguida la independència. Molt visual, que vol dir, és una sorpresa? És una sorpresa, sí, sí, sí. Uh, bé, m'estimo més, no, vull dir, més ah. que la gent que vingui, doncs, que ho vegi, o sigui, el dimecres al vespre a la porxada. Dimecres, vespre, una sí. cosa que organitzeu vosaltres. Sí, i després de nosaltres hi haurà l'esbar d'en Saire, com uh -huh. sempre, que farà les seves danses i després hi ha el sopar. Uh -huh. Qui si s'hi vulgui quedar, doncs, ja ho sap, també. Uh -huh. um... Ara tornarem a parlar de l'organització, de la guiada, perquè sí que m'agradaria donar-li la volta, no? Parlar del 9 de novembre. Mm -hmm. Tu què creus que passarà el 9 de novembre? Jo crec que posarem les urnes al carrer. Qui les posarà? Doncs, les la EMC, posarà... les posarà el govern, les posarà qui les el posarà? Govern. Les posarà el govern, que és qui ha de posar les urnes. Uh -huh. Vull dir, s'està organitzant tot per poder posar les urnes. Jo penso que posarem les urnes al carrer. S'està organitzant vol dir que... S'està eh, preparant vos, tot. Vosaltres teniu instruccions, teniu directius del que heu de fer el dia 9 de novembre? No, però, però a veure, les meves informacions són que la Generalitat ja té els locals on es faran les eleccions, és a dir, la consulta té les urnes, gairebé té les paperetes, eh, s'està en contacte amb amb observadors internacionals. Vull dir que jo penso que està tot preparat per posar les urnes el dia 9 de novembre. Però en tot cas, encara que organitzi el govern, eh, comptarà amb l'ajuda de l'ANC, suposo com a voluntaris, per demani. fer tota la... Sí, tot el que ens demanin. Nos... Per tant, vosaltres heu de jugar una part eh, activa La part directa. logística, sí, la part que sigui. Precisament aquest 11 de, 11 de setembre, les entitats de Granollers i les entitats de tots els pobles de Catalunya han signat un compromís donant suport al president Mas per quan convoqui la consulta i per quan posi les urnes al carrer. És a dir, que aquest 11 de setembre al matí, una, un dels actes que tenim, és donar aquest compromís a l'alcalde majoral. majoral. Mm -hmm. Què vol dir donar aquest compromís? Eh? És a dir, Vosaltres les entitats els hi han passat un compromís un... Sí. i l'han signat. I aquest compromís nosaltres li entregarem a l'alcalde Mayoral perquè faci custòdia fins que el Parlament de Catalunya li demani. És un compromís, comprometem-vos a ajudar el dia de la consulta en el que faci falta. Sí, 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 sí. sí. I ja teniu cita amb l'alcalde per donar-li sí, això? Sí, sí, sí. sí. I Està us rebrà? Preparat. Sí, oi tant. Sí, sí. Uh -huh. sí, sí, a les 11.45. Us rebrà el dia de la diada? El dia de la diada, sí. Després de l'acte la, de institucional, ens a nosaltres. Això passarà a tots els pobles? A tots els pobles de Catalunya. Ara estic pensant en com anirem a tots els pobles a gravar aquest moment, eh? <laughs> doncs, Perdó. Doncs, moment egoista meu. No, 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 Doncs a tots els pobles del Vallès Oriental i a tots els pobles de Catalunya, on, on mínimament hi hagi alguna representació de l'ANC. Contem amb 900 fotografies, o 930 o 940 fotografies de pobles diferents. Mm -hmm. Es farà alguna fotografia amb totes les entitats, amb tots els càrrecs electes que vulguin sortir, etc. Perquè sigui un moment històric. Tot, no? totes aquestes entitats es van comprometre a ajudar el president Mas el dia que convoqués la consulta i el dia de posar les urnes al carrer. Ah, avui també li preguntaven a Carme Forcadell, però també a títol local, territorial, t'ho pregunto, no? si el Tribunal Constitucional fes alguna gest en el moment donat digués que es prohibeix fer aquesta consulta, treure les urnes al carrer, que li prohibeix a la Generalitat fer-ho, tu què, com, què creus que passaria amb un escenari així? Sortirien igual, no sortirien? Hi ha un pla B? Vosaltres teniu constància d'un pla B? A veure, nosaltres l'únic pla és el pla A, que és treure les urnes al carrer. Vull dir, el pla B no tenim cap mena de constància. No en sabem res de cap pla B. Vull dir, per tant, tant el, tant és el que diu, tant és no, però veure, som nosaltres els que hem de som nosaltres els que hem d'actuar. L'estat espanyol, en aquest cas, va sempre remolc nostre, és, una re... és, ja, és reactiu. Sí. Eh? Som nosaltres els que hem d'actuar i hem de posar les urnes al carrer. Si després ells venen amb la Guàrdia Civil o amb qui sigui i treuen les urnes, doncs, no sé, els que quedaran malament em sembla que seran ells. Clar. Entens? Vull dir que nosaltres... Avui els mossos també es manifestaven, deien que ells han de complir la llei, vulguin o no vulguin, per sí. tant demanaven instruccions clares per part ja. de les diferents institucions que els hi poden donar instruccions, no? Ja. Vull dir que està tot una mica així, no? Ara... Clar, però teòricament els mossos depenen de la Generalitat. Ara, no sé, també es deia que s'intervindrien els mossos i s'intervindrien les escoles, perquè no es pogués fer la consulta. Les escoles? Sí, perquè, clar, les, les... Ah, que sí, intervindrien com a, com a estat, diguéssim. Com a, sí, l'estat espanyol les... intervindria les, les mm, escoles, yeah. intervindria Seguretat, en aquest cas els Mossos, perquè no es pogués fer la consulta. Ara, si ells fan tot això, vull dir, no ho sé. Uh, no, no, a mi em sembla que no queden gaire bé, però... Eh, eh, quines diferents lectures es poden fer, per exemple? Arriba el 9 de novembre... Hi ha urnes uh -huh. al carrer, uh -huh. ¿vale? les posen aquí, les posen a eh, uh -huh. eh, i no voten ni la meitat de la població. És una escenari que s'ha pensat, per exemple? Home, hi haurà un període electoral, per tant, s'arribarà al màxim de gent possible. Es farà la, la campanya electoral i tothom podrà dir cap al sí, cap al sí-no, cap al no. Vull dir que la campanya hi serà, per tant. La gent que no vulgui anar a votar, que es vulgui abstenir, evidentment tot el, té tot el dret de fer-ho, uh -huh. no? Després, la lectura, doncs, en altres països europeus, hi ha anat el 50%, o una mica més del 50%, i s'han donat les eleccions com a vàlides. tant, a veure, si tothom està informat i tothom sap que hi ha unes eleccions i tothom està convidat a anar-hi, després hi anirà qui voldrà, clar. Uh -huh. Unes eleccions anticipades, en el cas que no es pugui celebrar, consultar, o en el cas que sí que se celebri... Eh, les veieu amb bons ulls? Mm... Perquè passi el que passi, sembla doncs, que... Depèn, depèn dels partits, en aquí nosaltres ja no hi podem entrar. Si els partits es, es van tots a una i, i, per exemple, en el primer punt de les, del seu programa hi posen que després d'aquestes de, eleccions hi haurà una declaració unilateral d'independència, mm -hmm. que la faci el Parlament mm -hmm. o, o qui sigui, eh, bé, però perquè els partits s'arribin a posar d'acord. Jo penso que el millor és una consulta un referèndum, perquè aquí tothom es pot expressar directament, dir sí o no. I això seria el millor, una pregunta de sí o no. I tothom es pot expressar directament què és el que vol. Després, a través dels partits ja, no, ja és molt més mediatitzat. Mm -hmm. yeah. eh? Vull dir que... I després cada, cada partit no, no, només, no, no només es presentarà a les eleccions per això, es presentarà a les eleccions per moltes més raons aquí tenim un ventall molt ampli de partits i molt ric, però, clar, en unes eleccions no es presenten només per, una, per un fet, per un, per un objectiu. Personalment t'agrada com s'han plantejat les preguntes? A mi no, a mi m'hauria agrada, agradat molt més una pregunta de si no. Com Vull normal, Vols que Catalunya normal. sigui independent? Sí, exactament. Sí, sí. Sí, uh -huh. o no, ja està. Penso que és el més lògic, el més es va fer perquè hi poguessin entrar Unió i perquè hi pogués entrar el Partit Socialista. El Partit Socialista encara està encara és on és. I Unió, doncs sí que sembla que, que es va decantant més aviat cap al sí que no cap al sí no. El sí no ha tingut poca, poca, és una, és, és una opció que està bé, perquè a veure si poguéssim viure tots junts i tenir un, un, un país federal i que tot funcionés bé, doncs est estaria molt bé, però com que és impossible, doncs és que tampoc és una opció que, que puguis triar tu, perquè si necessites a una altra persona i aquesta persona, o, o, aquest grup, o aquest estat, i aquest estat no està per fer aquesta tasca, doncs és que no... Uh -huh. No és Tornem a temes de la diada eh, a nivell de país, avui ho deien ho deia també la Carme Forcadell que s'han superat les inscripcions de la, de la via catalana de la sí. diada de l'any passat a nivell de granollers o comarca teniu dades de si també s'han superat? D'inscripcions no tenim dades perquè com que la gent es pot inscriure per internet uh -huh. es pot inscriure per telèfon pot venir al local a inscriure's el que sé és que l'any passat, el dia 9 de setembre nosaltres encara teníem places en els autocars i vam fer els mateixos autocars i veníem un meló, a més a més, amb nosaltres. És a dir, deu autocars que vam anar a l'Alt Empordà. I aquest any, deu autocars que anem a Barcelona. a hi tren i 20 línies regulars d'autocars, d'autobusos. I fa molts dies que ja no tenim places. Mm -hmm. Creus que hi ha, doncs, que hi ha hagut que hi ha molta, molta més gent? Sí, sí, sí. I hi haurà molta més gent. Vull dir que, clar, hi ha gent que fin fins ara encara no s'ha assabentat que s'havia d'inscriure. Les, ja. inscri les inscripcions han estat difícils, també, eh? Tot s'ha de dir. Perquè ja no és només inscriure, sinó que després has d'estar a la guait, que en un correu i tu fer la verificació uh -huh. que realment t'has inscrit, uh -huh. etc. Molta gent molta es pensa al principi... Ha fet el primer pas i no ha fet el sí. segon pas, sí. no? es pensava al principi que venint i, demanar demanant l'autocar ja estava tot fet i no després se'ls va haver, dit, haver de dir que s'havien d'inscriure. Després que els enviarien un correu per verificar aquesta inscripció. Vull dir que ha estat una mica lent i farragós. Això a nivell de granollers. En a tota la de... comarca són 150 autocars, no? Sí. sí, uh -huh. sí. Són molts. Sí, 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 sí i tant. És que un poble com Sant Saloni en té 23 i la Garriga, 12, i Caldes, 16, em sembla. I Granollers, 10. I Granollers, 10. Granollers sempre és una mica més difícil, és mm un -hmm. poble... Mm -hmm. I amb l'AMI, amb l'Associació de Municipis per la Independència del Vallès Oriental, quina relació teniu, quina comunicació hi teniu? Perquè l'AMI també està jugant sí, un paper en tot sí. això de la consulta. Aquí a Granollers, cap, perquè tenint un, un mm -hmm. consistori socialista, doncs no és de l'AMI Granollers. Mm -hmm. Però sé que en altres pobles hi fa... vull dir, té un paper molt important perquè el, el consistori és de l'AMI i, per tant, ja juga, el mateix consistori ja juga un paper molt important d'impulsor de tot el que, per exemple, nosaltres hem de fer com a ANC i només com a ANC. No, ja tenen sempre al darrere el suport de de tot l'Ajuntament. Mm -hmm. Vull dir que, clar, mm -hmm. els faciliten moltíssim les coses. Gràcies. Mm -hmm. um... Uh, aquests dies també s'ha parlat en relació amb l'ANC, ho més vist el cap de setmana a Antena 3, eh, fa uns dies també, la setmana passada, va sortir això de les filtracions de les dades dels inscrits, mm -hmm. s'ha parlat de les actes secretes... Mm -hmm. Aviam, com us organitzeu a nivell territorial, per exemple, i en la relació amb Barcelona i tot això, com us organitzeu? A veure, nosaltres, les territorials, som bastant independents. Per tant, tenim càrrecs que són un coordinador o una coordinadora, un secretari o una secretària i un tresorer o una tresorera. Aquests són els càrrecs obligatoris. I aquests càrrecs es trien en tots els membres de l'Assemblea Territorial. Per tant, són càrrecs triats per assemblea i completament democràtics. Uh -huh. Nosaltres, quan organitzem una assemblea o una reunió, perquè és que ja dir assemblea sembla que sigui una cosa molt, molt gran, i una assemblea és, en aquest moment és dim cada dimarts i cada dijous, com a mínim hi hem de ser aquests tres càrrecs i després el grup coordinador, que són les persones que ens ajuden a muntar els actes, a fer la programació, etc. Ens ajuden en el que sigui. Uh, aquest grup coordinador és obert, és a dir, tots els, de, tots els membres de ple dret i fins i tot els simpatitzants i fins i tot els col·laboradors tenen dret a venir en aquestes reunions, en aquestes assemblees i tenen vot i tenen veu després, uh -huh. això que dius de les actes secretes. Aleshores, actes vosaltres. Nosaltres cada reunió també. fem un acte i cada vegada l'assignem. I cada vegada aquest acte s'envia al grup coordinador que hi hagi en aquell moment dient s'ha acordat això, això, això i això i això. Vull dir, són reunions d'associacions normals, no? I aquestes actes, vull dir, si, si algú ens les demana, allà estan perquè les vegin. Tu creus que poden haver-hi actes secretes? A no en tenim cap de secreta. A Barcelona, eh, clar, el mateix funcionament és amb tot el secretariat nacional. Són 75 persones. M'imagino que no hi deu haver res secret, perquè amb 75 persones és molt difícil de tenir coses amagades i secretes, perquè al final s'acaba filtrant. A més, tenen les actes penjades a la web, Uh -huh. No ho sé, és que a actes segrets... La Carme Forcadell deia que, sí. era, que era una campanya doncs, de desprestigi, Clar. que ja se l'esperaven sí, i que ara sí, arribat. Sí. A nivell local també us heu trobat amb, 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 amb moments de rebuig, i més enllà del que va passar a Granollers, que també ara en parlarem. Mm. Més, no, més enllà del que ha passat, que ha estat molt puntual i que a mi em sembla que no es tornarà a repetir, no, la, gent, la, la veritat és que ens acull molt bé i... i bé, Fa, uh -huh. ens ajuda i fa tot el que pot i dir, no ho sé, tenim molt bona relació, fins i tot en el, en el veïnat aquest on estem ara, en el local nou, i la gent està molt contenta que estiguem en allà. <laughs> tot i que l'altre dia ens van trencar els vidres, però de seguida van dir, no, no, són uns nanos que, que estan per aquí, que, que es dediquen a aquestes coses i que... La que no va pugui... ser un atac contra la nasa, va ser una sí, gambarlada, ja, no? una sí, bretolada. Sí, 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 jo penso que sí. Parlem d'això que va passar a Granollers, perquè a més a mi m'han dit eh, persones que han estat per Granollers aquest cap de setmana, que amb aquesta campanya massiva de, hi havia com una certa, no sé si dir-ne atenció, però sí... Eh, bueno, Home, és un normal, cert neguit és després de que havia passat per la festa major, no exactament, eh, Dolors, Dulce explica no, tu, tu hi eres? No, jo no hi era, uh -huh. jo no hi era. Em uh, van trucar de seguida i em van explicar què havia passat, però jo no hi era personalment uh -huh. perquè dic, clar, no no puc ser tota ratge. Uh -huh. uh, bé, és normal que hi hagués aquest neguit aquests dies perquè, clar, no sabíem exactament. Jo, jo jo cada vegada estic més convençuda que és que va ser un acte sense cap mena de coordinació amb ningú i gent que sí que està molt ben ensinistrada pel que es veu i es mou en certs àmbits, però que no és una campanya coordinada d'ara anirem per l'ANC de Granollers o pel que es faci Granollers o pel que es faci Sabadell o pel que es faci l'Hospitalet. A mi em sembla que va ser això, un cas molt puntual. Però sí que evidentment que hi havia d'haver algun neguit perquè a veure, tenim uns protocols d'actuació en casos que passin aquestes coses, però no és gens agradable. I per tant, a la gent li costa, ja li costa estar en una... A veure, li costa, ja li... Doncs estar allà davant de la gent i preguntar-li a la gent, i dir-li a la gent, i, uh -huh. i fer participar la gent en qualsevol cosa, o si sigui, a més a més tens aquest neguit que et pot... Uh -huh. et pot passar qualsevol cosa, però bé... El tema està jutjat, s'ha una fet una declaració, ara com està això? Això està... Es, va, es, van fer les, es van fer les declaracions. Per de les dues bandes, sí, no? Sí, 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 veu sí. trobar sí. els jutjats amb aquesta gent? Sí, sí, sí ens vam trobar amb els, agre amb els agressors, amb els van agredir. Dir, doncs algú va dir alguna cosa? Uh, a veure, amb els agredits sí que vam estar parlant molt, molta estona. Vull dir, amb els, els agredits, baixar, sí, sí. Clar. sí, I amb els agressors és que jo m'hi vaig acostar un moment i, i bé, em van dir que, que que nosaltres dir, que la gent nostra els havia dit fe feixistes i els havia dit no sé què, cosa que jo dubto moltíssim yeah. perquè tenim, és a dir, la nostra política és deixar que facin, no involucrar-nos per res en el que facin, eh, apartar-nos 4 o 5 metres de la paradeta o del que sigui i fer fotografies, vídeos, millor si són vídeos i denunciar els mossos. Vull dir que dubto que els diguessin res ni que ni que fessin res es van respecte. fer com un contraatac quan tu vas parlar amb Exacte, ells. Exacte, sí, això també és el que van declarar en el judici. Vull dir que la gent els volia linxar, que la gent no sé què, que estaven en contra d'ells, i, i bé. I ara què, el jutge ha de dictar ara, una cosa? Sí, sí, ara suposo que es farà el judici. O de tornar ja ha un judici, perquè sí. va ser una declaració el que veu fer. Sí, sí, aquest dia va ser I una de, hi ha d'haver un judici? Sí, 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 encara no hi ha data. Encara ni... no hi ha data. Mm -hmm. Bueno, eh, Dolors, gràcies per haver vingut, tot a punt doncs, pel dia de la Diada Granollers, doncs una sí. diada que aquest any, doncs, com deia, està farcida d'actes, que ja va començar una mica, segurament, el tricentenari amb aquesta sí. exposició al museu, que està molt bé sí, sí. que val la pena anar a veure. Eh, moltes gràcies per haver vingut a la moltes taula a cívica, tu. la primera de la temporada, i, i que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies a, a tu. tu, fins ara.